Burger King Espanya ha presentat un ERTE als seus treballadors a través del Sindicat de Comissions Obreres, denunciant que només han cobrat la nòmina referent a 13 dies del mes de març, uns diners que ronden entre els 200 i els 400 euros en funció de cada cas. Els treballadors i treballadores denuncien que es queden en una situació de precarietat que els impossibilita fer front a despeses bàsiques com els lloguers, les hipoteques, el pagament de subministraments o l'alimentació. Comissions Obreres ha intentat negociar amb l'empresa, però asseguren que no estan posant cap facilitat. Escoltem Víctor Muñoz, treballador cornellanenc de Burger King i delegat de Comissions Obreres a Barcelona. Hemos cobrado solo 13 días de marzo. Esto significa nóminas de 200, 300, 400 euros. Muchos compañeros y compañeras se encuentran en una situación lamentable porque no pueden hacer frente a los pagos de piso, hipotecas, gastos básicos, etc. Desde comisiones siempre se ha pedido a la empresa que adelante el pago de las prestaciones. Nos dicen que no. Complementen las prestaciones por desempleo. Nos dicen que no. Abonen los incentivos que deben del año 2019. Nos dicen que no. També critiquen que els repartidors a domicili de l'empresa no compten aquests dies amb les proteccions higièniques i de seguretat bàsiques. Tornem a escoltar el representant del sindicat a Burger King. Como el servicio a domicilio es un servicio esencial, mis compañeros y compañeras están trabajando en malas condiciones. Son llamados de un día para otro, sin opción a rebatir, y tienen que trabajar sí o sí, es lo que le dicen. Entonces, bueno, los repartidores y repartidoras, primero que van sin mascarillas, los EPIs son lamentables, EPIs usados, EPIs que no son de su talla, llegando a estar inclusive sin guantes i sin gel. En aquestes circumstàncies asseguren que no tornaran a cobrar fins al dia 10 de maig, el que suposa un mes i mig sense cap ingrés per als seus treballadors.